Digital Text són llibres de text multimèdia interactius pensats per aprofitar al màxim les possibilitats del format digital. Ajuden l'alumnat a comprendre millor els continguts que es treballen a classe i donen suport al professorat en la seva tasca docent, ja que fomenten l'atenció, el diàleg i la participació. Són llibres rics en animacions, recursos multimèdia, exercicis d'autocorrecció i activitats interactives. Els Digital Text estan dissenyats per treballar a l'aula i a casa, i són llibres molt...